Una masia per grups on combinar l'estada amb tallers d'oficis tradicionals i amb descompte. Té capacitat per 11 persones, amb 3 habitacions dobles, una amb lliteres i 3 lavabos complets, i aquesta habitació ideal per teletreballar, escoltant música, jugant a jocs tranquils o llegir tranquil·lament. Hi ha un saló amb foc a terra i cuina equipada. Té piscina d'estiu, jocs exteriors de fusta, gronxador i pèrgola de vímet, porteria cistella, paret d'escalada i aquest tractor elèctric que causa furor als més petits. El pati és tancat amb seguretat i té barbacoa. Hi ha també aquest raconet sota l'alzina tan acollidor per organitzar-hi trobades i concerts, per exemple, d'en Guillem Remisa. A l'antic paller de la finca, l'Ester hi ha instal·lat el seu taller i ensenya a cardellana, ceràmica, vímet i tota mena d'aprenentatges inspirats en els oficis tradicionals. És Can Viranes, una masia rural envoltada de bosc al municipi de Gaià, al cor del Bages, i teniu un 10% de descompte si feu la reserva de part nostra.